Anem a obrir l'Ajuntament a la ciutadania. Alguns volen que votes cada 4 anys i que ells gestionen. No, nosaltres volem que, a més de votar, tu diàriament, durant els 4 anys, pugues gestionar, pugues decidir com se gestiona. Per això anem a habilitar la figura de l'escó ciutadà, un espai que te permetrà conèixer la documentació de l'Ajuntament, conformar una opinió, participar del debat com si fos un regidor més i opinar. També volem regular altres tipus de plenaris on, més enllà de la figura de l'escó ciutadà, puga participar la gent d'una forma més oberta. Volem també que aquesta participació no sols siga en els òrgans, que tu, des d'una forma relativament passiva, pugues accedir a tota la documentació de l'Ajuntament, a conèixer els sits i els uts, per així, quan arribi el moment, clarament haver decidit què és el que penses i el que vols. Per això, comptem amb tu. Crec en el canvi en equip. Treballem amb compromís.